trobem a Sant Fost de Capçanelles i tenien ganes de parlar de gegants. I si hem de parlar de gegants, en qui parlarem de gegants? Màriam, bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé, sí? Amb molta calor. Molta calor, molta calor, molta calor i alguna mancança. Sí, perquè clar, estem en èpoques de vacances i la gent està ja pensant en disfrutar de les seves vacances. Ja, però realment la temporada de gegants quan és? Tot l'any, depèn. Depèn de les sortides, depèn de la gent on et convidin i tot una miqueta. El món dels gegants funciona de manera de que les colles es tornen les visites. Sí, més o menys. Sempre ha sigut així. Aleshores, hi ha algun lloc en especial que et diuen d'anar-hi, que és com per exemple el Saló Nàutic quan hi hem estat, el Port de Badalona, que hi serem ara al setembre, i en algun lloc més, aleshores ja és cobrant. Ja, però normalment són intercanvis. Sí, normalment són intercanvis. Tu vas, ells venen i aleshores, doncs, bueno, entre cometes, doncs, també són ajudes. D'alguna vegada et pots trobar que l'intercanvi no és aquest any, serà l'any que ve, però normalment és així. O també hi ha ajuntaments que demanen la presència de colles geganteres. Sí, aleshores ja es cobran. Normalment alguns llocs que ens hem trobat com a Calella, que va ser per a Fira del Món Geganter, aleshores ens van demanar anar-hi, però nosaltres ens vam pagar. Però Calella va ser ciutat gegantera, no? No. No va ser ciutat gegantera? Potser em confonen la sardana, ara no facis cas. No, bé. Era Fira del Món Geganter. Era Fira del Món Geganter. Aleshores ens van demanar que hi anéssim, però clar, com que ell no feien intercanvi perquè és fira, doncs aleshores les colles que hi vam anar cobràvem. L'altre dia es va fer la inauguració d'un pont a Vilassar de Mar. És que estava per feina a casa. Ah, tu no hi eres, però es va convocar els gegants d'alguna manera, no? Sí, home, l'Ajuntament de Vilassar ens va demanar, sisplau, que hi anéssim, perquè som una entitat del poble i hem de ser-hi, i bueno, en general va ser tot a l'aval qui va ser. I bueno, pel que tinc entès va anar molt bé, va ser divertit i ha entretingut una estona. Bé, bueno, com havien dit la primera vegada, amb la Màriam seguirem parlant i amb els gegants seguirem parlant. Cada dia farem una xerradeta d'algú. Vale. Marian, moltes mercès. Molt amable. Vinga. Thank you.